Hola, molt bona nit. Aquest migdia hi ha hagut una intensa cala marçada. La ciutat i la comarca ha viscut però, altres temes, com per exemple l'acord entre els ajuntaments de Terrassa i Castellbisbal per col·laborar en l'àmbit dels serveis socials. Us ho mostrem de seguida. Titulars i comencem. Partits polítics, sindicats i entitats socials convoquen una nova marxa per la dignitat per denunciar la precarietat social. Des de Terrassa s'organitzaran autocars que sortiran divendres a la nit cap a Madrid. Es posen en marxa mesures per pacificar el trànsit i millorar la seguretat a Camparallada. S'instal·laran bandes reductores de velocitat, reordenant l'aparcament i reforçant la senyalització. Avui arrenca la 34a edició del Festival de Jazz de Terrassa. Comptarà amb prop de 200 músics moltes novetats en una programació amb una seixantena de propostes fins al 22 de març. El Terrassa Futbol Club ja ha deixat escapar 20 punts a l'Olímpic, uns números que expliquen per què no han aconseguit encara colar-se entre els quatre primers de la classificació. Els David Pirri sumen els mateixos punts 19, tant com a locals com a visitants, una estadística que s'ha de millorar en el que queda de Lliga. Els Terrassa Reds no van tenir problemes per superar els Barcelona Pagesos a domicili a la Lliga Catalana de Futbol Americà. Els agrencs són quarts de la classificació i tenen moltes opcions de classificar-se pel playoff pel títol. No pas per unir esforços contra la crisi econòmica, Terrassa i Castellbisbal col·laboraran en matèria de serveis socials. Els dos municipis han signat avui un conveni que no té cap cos econòmic i a través del qual els respectius ajuntaments compartiran informacions i experiències per tal de millorar les prestacions socials. Els ajuntaments de Terrassa i Castellbisbal han signat un conveni de col·laboració en l'àmbit dels serveis socials. D'aquesta manera, els dos municipis, en una primera fase, convertiran informacions i experiències per tal de millorar les prestacions en aquests tres àmbits. Distribució d'aliments, acolliment de persones sense sostre i atenció a dones maltractades. En tot cas, si doncs, hi haurà una segona fase, després d'analitzar-se, de, no, de, doncs, que l'Ajuntament de, de Castellbisbal també pugui estructurar-se no, en funció de, del que pugui no, conèixer de, de Terrassa i a partir d'aquí, doncs, en una segona fase, si hi ha casos que, que es puguin de, derivar, casos extrems, tant a, no, no, sense sostre com també en el, en el banc de, dels aliments, doncs, evidentment, es farà. que no deixarem a cap persona, sigui de Castellbisbal, sigui d'on sigui, desatesa no? per una manca de... Bueno, perquè cadascú es tanqui, no? El conveni no té cap cost econòmic. Facilitarà el contacte entre entitats que treballen en els serveis socials, com el rebost, l'andana i el servei d'allotjament d'urgència, i informarà de les iniciatives que impulsi cada municipi. Tant l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, com l'alcaldessa de Castellbisbal, Dolors Conde, creuen que avui el municipalisme és més necessari que mai. És com una mica contradictori, no? perquè hem de donar resposta, però ni tenim, ni tenim el finançament ni tenim les lleis que ens acompanyen o moltes vegades ens prohibeixen. Llavors, pues, és una mica, és una mica eh, eh, kafkià tot plegat. L'Ajuntament de Castellbisbal ja té signats convenis de col·laboració semblant a aquest amb altres municipis de la comarca, Rubí, Ullastrell i Sant Cugat. L'atenció a persones en una greu situació social ha crescut els darrers anys. Serveis socials de l'Ajuntament de Terrassa va atendre el 2014 30.000 persones, un 13% de la població. I una altra iniciativa contra la crisi és la marxa per la dignitat. El dissabte 21 de març hi haurà una nova marxa que denunciarà a Madrid la precarietat social. Des de Terrassa s'organitzaran autocars que sortiran el dia d'abans cap a la capital de l'Estat. El tíquet costa 30 euros i 5 al bitllet solidari. Per aquest divendres es fa un concert de presentació de la marxa. Els principals partits polítics, sindicats i entitats cíviques i veïnals convoquen una nova marxa per la dignitat sobre Madrid que es farà el pròxim dia 21 de març. Des de Terrassa s'organitzaran autocars que sortiran el divendres a les 11 de la nit cap a la capital de l'Estat. El tiquet costa 30 euros i 5 al bitllet solidari. Els organitzadors consideren que després d'un any de la primera marxa, en la qual hi van participar uns 2 milions de persones a tot l'Estat, la precarietat en molts dels àmbits socials no millora, sinó que ha empitjorat. El govern ha posat per encima de les persones El pago de una deuda que es ilegítima. Ha puesto por encima de las personas la privatización de aquello público que funcionaba para decirnos que lo privado es mejor y al final esto lo pagamos nosotros. Los problemas que nos van a al el día 22 de marzo del año pasado, del 2014, a Madrid, no han a Algunos de ellos ha, han cambiado. Des, dissortadament han canviat a pitjor i per això tenim de tornar una altra vegada a Madrid a protestar davant de les entitats, a fer sentir la veu, a conscienciar la gent que ens pugui veure de que tots aquests problemes existeixen i que no perquè no en parlem no hi són. Aquest divendres es farà un concert de presentació de la marxa a la sala Scorpions del carrer Còrdoba. Els grups Código Rock i Rock Zambar seran els encarregats d'amenitzar una sessió que per 3 euros també ha de servir per finançar el viatge. La situació laboral i econòmica, l'energia, l'habitatge, la sanitat, l'ensenyament o les pensions són alguns dels àmbits que, segons els organitzadors, el govern no ha aconseguit millorar en l'últim any. Camp Parellada tindrà un trànsit més tranquil i respectuós amb els vianants. Almenys això intenta el conjunt de mesures que ha engegat l'Ajuntament aquesta setmana. Unes obres que volen pacificar el trànsit de vehicles, responent així a les demandes veïnals. A partir d'aquest dimarts es posen en marxa un conjunt de mesures adreçades a la pacificació del trànsit al barri de Camparellada. El Servei de Mobilitat de l'Ajuntament instal·larà bandes reductores de velocitat, reordenarà alguns espais d'aparcament i reforçarà la senyalització. Les actuacions responen a les demandes dels veïns i veïnes del sector. Les intervencions principals se situen a les cruïlles del carrer d'Anglaterra amb el d'Holanda i al carrer d'Itàlia amb el d'Oceania. En aquests dos punts s'ha detectat la necessitat de millorar la seguretat dels vianants. En aquestes dues interseccions es limitarà l'aparcament, es col·locaran bandes reductores de velocitat i es pintaran passos de vianants. També s'actuarà als encreuaments del carrer de Suècia amb el de Iugoslàvia i al carrer d'Itàlia amb el d'Europa. En els dos casos s'instal·laran bandes reductores. En altres punts també es pintaran nous passos de vianants i es regularà l'estacionament. Totes aquestes feines estaran enllestides durant aquesta setmana. I avui dimecres eh, també han començat les obres de millora al clavegaran del carrer de Vallparadís. Els treballs s'allargaran durant nou dies i obligaran a tallar el trànsit de vehicles al tram del carrer de Vallparadís entre els carrers de Prim i d'Escudé. Només els veïns hi podran circular. Aquest dimecres han començat les obres de millora del clavegaram del carrer de Vallparadís, entre els carrers de Prim i d'Escudé. Aquests treballs permetran perllongar la xarxa de clavegaram per donar servei a més habitatges. Com a conseqüència de les obres, és necessari tallar el trànsit durant nou dies. El perllongament de la xarxa de Clavegaram afecta 20 metres lineals, situats a prop de la confluència del carrer de Vallparadís amb el carrer Prim. Des d'aquest dimecres dia 4 i fins al dia 13 de març, el trànsit al tram del carrer de Vallparadís entre els carrers de Prim i d'Escudé estarà restringit a tots els vehicles, a excepció dels veïns. La mateixa restricció afectarà el carrer d'Escudé entre el carrer de Vallparadís i la carretera de Rubí. Precisament aquesta darrera via és l'itinerari alternatiu recomanat. Les obres obligaran a l'aixecament de l'asfalt i de part de les voreres. Han estat adjudicades a l'empresa Serveis Integrals igara SL i tindran un cost que supera els 10.000 euros. Està previst que els treballs concloguin en un termini d'una setmana i mitja. L'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de Terrassa ha organitzat avui una conferència sobre el paper de l'automòbil en la contaminació atmosfèrica. La xerrada ha comptat amb dos ponents, Javier Santamaría, enginyer industrial electrònic, i Leandro Arias, enginyer industrial mecànic. Tots dos tenen una dilatada experiència en el món de l'automoció. La conferència organitzada pel BPE Seguritat Vial i el Departament d'Enginyeria Mecànica de l'UPC ha analitzat el concepte general de contaminació atmosfèrica repassant els principals contaminants atmosfèrics que ens afecten dia a dia, tant a nivell peninsular com a nivell local que un de petróleo... Una línia de tempestes ha creuat aquest migdia a Terrassa i la comarca del Vallès, deixant anar una forta calamarsada amb molt poca estona. Les pluges han descarregat molt intensament, tenyint de blanc les poblacions vallesanes. Els núvols i les pluges han avançat cap al mar i cap a Barcelona al llarg de la tarda. I abans que acabés el dia a Terrassa, ja havia tornat a sortir el sol. Demà es preveu un bon dia. A continuació, tota la informació esportiva amb Joan Gutiérrez, que comença parlant dels números del Terrassa, els números que necessita per poder aconseguir plaça al Playoff de Sens. Fins ara. Bona nit. El Terrassa haurà de millorar els números que fins ara presenta l'Olímpic si realment vol aspirar a jugar al Playoff de Sens. Analitzant la trajectòria dels de David Pirri aquesta temporada, després de la derrota contra el Manlleu, el conjunt agarenc ja s'ha deixat escapar 20 punts a casa, o el que és el mateix, ha sumat els mateixos 19 punts tant al seu camp com en els seus desplaçaments. Si el Terrassa Futbol Club no està en llocs de play-off descents, és sens dubte pels números que presenta l'Olímpic. Els de David Pirri han sumat els mateixos punts, 19, tant a l'Olímpic com en els seus desplaçaments. I això que a casa ha jugat un partit més, 13. Els agarencs ja han deixat escapar 20 punts al seu camp. Han aconseguit 5 victòries, però totalitzen 4 empats, contra Escó, Masnou, Prat i Rubí, i 4 derrotes davant de Paralada, Figueres, Europa i l'última, diumenge, contra el Manlleu. En una hipotètica classificació, amb només els punts sumats a casa, el Terrassa ocuparia la 14a posició, empatat amb Rubí, Masnou i Gavà. Fins a sis equips que estan actualment per darrere dels agarencs de la taula han sumat més punts com a locals. Escó amb 28 punts, Pobla de Mafumet i Montanyesa amb 26 i Paralada i Vilafranca amb 24 són els que treuen més rendiment dels partits disputats a casa. Per contra, Vilassar i Sabadell B, amb 12, tanquen aquesta particular classificació. El Terrassa, en canvi, ocuparia la sisena posició si sumem només els punts lluny de l'Olímpic només superen els 19 punts dels agarencs, els quatre equips que ocupen els llocs de play-off, sent l'Europa el més efectiu i, curiosament, el 12 classificat, el Sabadell B. Els tres últims, Vilassar, Castelldefels i el proper rival del Terrassa, el Martinenc, són els que presenten els pitjors números lluny de casa. Els Terrassa Reds es van recuperar bé de l'última derrota contra el líder dels Vilafranca Eagles a la Lliga Catalana de Futbol Americà. Diumenge, els agarencs van derrotar còmodament a domicili els Barcelona Pagesos eh, per un contundent 7 a 50. Els Reds afrontaven aquest partit contra un dels últims classificats, amb moltes baixes i sense poder comptar amb molts dels seus jugadors júniors que s'estan preparant per la final de la Lliga Catalana que tindrà lloc a Granollers. Tot i això, els agrencs van sortir a per totes des del primer minut i van encarregar la victòria en el primer temps gràcies als touchdowns d'Edu Duplaza i d'Oriol Aguilar. A descans arribava amb 0 a 37, la segona meitat va ser de pur tràmit, ja que en cap moment els barcelonins van posar en perill el triomf dels Reds. Els agrencs són quarts i tenen moltes opcions de disputar les semifinals pel títol quan els resten dues jornades per acabar la fase regular. L'envolt Terrassa va donar un pas enrere en les seves aspiracions de lluitar per l'ascens de categoria. Dissabte, el conjunt que dirigeix Xavi Font va cedir un punt a casa després d'empatar a 29 amb el penúltim classificat, la Unió Esportiva Sarrià. Un mal inici de partit dels agrencs que van encaixar un parcial de 2 a 8 va ser una premonició del que es veuria al llarg de l'encontre. El Terrassa va anar a remol durant tota la primera meitat i no va ser fins als darrers minuts quan va poder capgirar el marcador situant-se en dos gols d'avantatge. El Sarrià, però, va aprofitar una exclusió als terrassencs per neutralitzar aquesta diferència i ja acabar empatant a 29. Els de fons són setents i veuen com les posicions d'ascens ja es troben a 6 punts. Diumenge visiten l'Embol La Garriga. El Club Voleibol Terrassa continua progressant en la seva primera temporada en competició federada. Dissabte tenia un partit complicat contra el Mataró, que va acabar en derrota de les Agrenques. Tot i això, les de Xavi de Bon van demostrar ser competitives en tots els sets. El club voleibol Terrassa va sumar dissabte la tretzena derrota, després de perdre per un 7 a 3 contra el Mataró al pavelló del Bon Aire i es manté en penúltima posició. Tot i això, les jugadores de Xavi de Bon van demostrar un nivell tècnic i tècnic molt superior al tot partit de nada contra un rival molt més experimentat i que ocupa la taula mitja de la classificació. El primer set va ser el més disputat, gràcies a l'ordre mostrat per les agarenques en el seu joc i a les alternatives utilitzades en atac. Van ser, però, les del Maresme les que es van acabar emportant aquest primer punt per 25 a 27. El segon set va ser per part del Terrassa, ja que van mostrar-se molt més segures en defensa i efectives en atac. Això va impossibilitar que el Mataró pogués capgirar el marcador, finalitzant amb 25 a 15. Les visitants van començar el tercer set amb molta força i ràpidament van agafar un còmode avantatge que les agarenques van estar a punt de neutralitzar. Finalment, el set va acabar 22 a 25. L'últim, i que va decidir el triomf, també es va decantar per al bàndol visitant per 19 a 25, demostrant al Terrassa la falta de maduresa en els moments més decisius d'aquest set. Dissabte, el conjunt de Debon tindrà un altre partit complicat a la pista del cinquè classificat, l'Hospitalet B. El judoca del club a natació Terrassa, Daniel Lázaro, va caure en el primer combat del prestigiós torneig internacional Ciutat de Barcelona, que es va celebrar el passat dissabte. Lázaro, que competia en la categoria de menys de 66 quilos, va ser eliminat a la primera ronda davant de l'holandès Jai Xia. Tot i la ràpida eliminació, la classificació del judoka de natació per a aquest torneig ja ha estat un èxit. La cita va plegar prop de 300 participants procedents de diferents comunitats autònomes i de més de 20 països, alguns dels quals de primer nivell dins l'escenari internacional com ara França, Itàlia, Anglaterra, Alemanya, Bèlgica o Suècia. Doncs un, fer avui un repàs l'aura poliesportiva del que ha donat de si aquest passat cap de setmana i ja demà comencem a parlar Encana del lloc. proper, el proper i sobretot divendres que hi ha una cita històrica per l'equip patins Femenina Terrassa, la Copa de la Reina, uh -huh. on hi veurem l'esfèric, el conjunt de Jordi que la feia. demà veurem com arriben a aquesta competició les agrenques. Molt bé, doncs demà ens ho expliques i a veure divendres com veure, els hi va. A veure com els hi va. Gràcies, Vinga, Joan. bona nit. Bona nit. Bona nit. Terrassa compta amb una nova associació cultural. Porta el nom de 21 de novembre i està vinculada al cineasta Antoni Verdaguer. De fet, el nom obeix al naixement en el setè art d'Antoni Verdaguer. L'associació està oberta a rebre idees i propostes culturals. La presentació s'ha fet aquest dimarts al Centre Cultural. Neix a Terrassa la nova associació cultural 21 de novembre, una entitat impulsada pel cineasta Antoni Verdaguer i que tindrà continuïtat després de commemorar els 25 anys del rodatge de la pel·lícula La Taranyina. L'associació vol ser una eina per a tot tipus de cultura que es fa a Terrassa, vincular-la amb la disciplina audiovisual i projectar-la a l'exterior. El centre cultural s'ha omplert amb unes 150 persones provinents de tots els àmbits i disciplines artístiques de l'associació la ciutat. Els primers treballs de l'associació han estat un videoclip del grup musical El Faro de Alquimia i el curtmetratge La dona jueva de Bertolt Brecht amb Rosa Guado i Ernest Castanyer de protagonistes i que s'ha estrenat aquest dimarts al vespre en la presentació. La ciutat celebra l'ampliació de l'extensa xarxa cultural que conviu a Terrassa. Perquè si les entitats, i, i, i Terrassa en som un exemple de la gran quantitat d'entitats que tenim en l'àmbit de la cultura, moltes anys enrere i algunes més que centenàries es fan des de la joventut, des de l'empenta, des de les ganes, des de la il·lusió del futur, quan una entitat es fa des del recorregut, des de la trajectòria, la credibilitat i la solvència com aquesta, l'èxit és, és assegurat. El nom de l'associació respon al naixement cinematogràfic d'Antoni Verdaguer. El 21 de novembre, ho explicaré, és el meu aniversari cinematogràfic, jo en tinc dos. El 23 de juliol és de, de fa 60 anys, ja és el dia que vaig néixer, l'any 54, i el 21 de novembre de 1971, o sigui, farà 44 anys, vaig fer la que seria la primera pel·lícula rodada amb Super 8 i que, a més a més, es deia 21 de novembre. La nova associació ja té tres projectes en perspectiva. Prepara un festival de música solidària pel setembre en favor de nens amb malalties greus, un documental sobre Josep Uller, el terrassent creador del Molen Ruix de París, i una pel·lícula retrospectiva sobre Lluís Jové, un desaparegut artista, ara fa 20 anys 25 anys que va omplir Terrassa de creacions efímeres amb bosses de plàstic. L'Associació Cultural 21 de novembre fa una crida a deixar idees i propostes culturals en la seva pàgina web. Aquest matí, una delegació de la colla castellera Minyons de Terrassa ha visitat l'Ajuntament. L'alcalde Jordi Ballar, acompanyat del regidor de Cultura, Amadeu Aguado, els ha rebut a la seu d'alcaldia. Els Malves, encapçalats pel seu president Sespoc i el cap de colla, Guillem Comas, han presentat a l'alcalde la nova junta directiva de l'entitat, que és la mateixa, ja que es va renovar completament fa unes setmanes, el 19 de gener. Durant la trobada també s'han tractat les cites castelleres d'aquesta temporada, que començarà a l'abril, amb la diada de Sant Jordi. La delegació de Minyons també ha aprofitat per explicar-li a Ballar i a Guado la seva participació a la diada de Sant Fèlix a Vilafranca del Penedès el 30 d'agost. I aquesta nit es dona el tret de sortida a la 34a edició del Festival de Jazz de Terrassa. El certamen comptarà aquest any amb prop de 200 músics, moltes novetats i nous projectes en una programació formada per una seixantena de propostes on també hi tenen lloc els clàssics del gènere. Tret de sortida del 34è Festival de Jazz de Terrassa aquest dimecres amb el concert del quintet encapçalat per Francesc Capell al piano i la trompeta de David Pastor. Fins al 22 de març, el certamen comptarà amb prop de 200 músics, moltes novetats i nous projectes en una programació formada per una seixantena de propostes, on també hi tenen lloc els clàssics del gènere. Destaquen 30 concerts i una desena de presentacions de nous treballs discogràfics. Aquest any, Àfrica té força presència pel que fa a la percussió i l'altíssim nivell dels bateries que en formaran part, Ginger Baker, Mulato Estatquer i Jeff Ballard. Però el festival no oblida les noves fornades i aposta per artistes encara desconeguts, però amb un futur prometedor. Les veus de les britàniques Julia Bill i Janine Johnson en són un exemple. I en aquesta edició del festival, el jazz terrasman serà per la Big Mama Montse en reconeixement dels 27 anys de carrera de Montserrat Prat de Saba. Noms internacionals, junt amb una nutrida representació del jazz català i estatal en un festival que tindrà la jazz cava com a escenari principal. La música també estarà present a entitats i locals culturals i al carrer, amb les propostes a les places Vella i Catalunya durant els caps de setmana i amb els quatre concerts del Pícnic Jazz a Vallparadís diumenge 15 de març. La Mancomunitat va ser l'embrió del que ara coneixem com a Generalitat de Catalunya. Cent anys després, el Nattec ret homenatge a l'impuls tècnic i científic de la Mancomunitat a través d'una exposició titulada Les bases del futur. Una exposició al Museu de la Ciència i la Tècnica mostra la mancomunitat d'ara fa cent anys, com a l'embrió del que avui es coneix com la Generalitat de Catalunya. La mostra Les bases del futur està centrada en la tasca de la Mancomunitat en els àmbits de la ciència i de la tecnologia. Malgrat la curta durada de l'organisme, del 1914 al 1925, va desplegar accions molt rellevants en l'ensenyament tècnic, l'agricultura científica, les comunicacions, l'alta cultura i el sistema sanitari. Desconèixer el passat és una de les millors maneres de contribuir a repetir els seus errors i a no aprofitar els seus encerts. La Mancomunitat va ser breu però va deixar una obra espectacular que constitueix la millor, la millor part i la gran part de l'ADN de l'actual Diputació de Barcelona i de l'actual Generalitat de Catalunya. Una política al servei d'un país basada en el, progrés, en el progrés és impensable sense una ferma i decidida acció en el camp de la formació, la ciència i la tecnologia. Al principis del segle XX, quan la mancomunitat es va plantejar fer avançar Catalunya en passos de gegant. La mostra destaca actuacions d'aquella mancomunitat de diputacions com la creació de laboratoris, associacions i societats per potenciar la recerca, l'activitat agrícola i industrial, així com en el camp de la formació de professionals. L'exposició, que estarà a Terrassa fins al novembre i després recorrerà als museus del sistema territorial, també revela a través de plafons explicatius, suports audiovisuals i objectes singulars de l'època la vigència de molts dels projectes d'ara fa 100 anys. Una altra forma de rendir homenatge a la tasca d'uns polítics pioners en la creació d'estructures per al futur d'un país. El Cinema Catalunya ha acollit aquest dimarts el Cinefòrum Flor del Desert, en una activitat emmarcada en el Dia Internacional de les Dones. La projecció de la pel·lícula ha anat acompanyada d'un col·loqui amb Joana García Coll, historiadora i màster en violència de gènere. A partir de la novel·la autobiogràfica de la model Where is Diri, Flor del Desert, que tracta sobre els drets fonamentals de les dones a través de la història de la mateixa autora que va patir un matrimoni forçós i mutilació genital. Waris Diri, nascuda a Somàlia entre pastors nòmades, es va convertir en una de les models més buscades de l'època. Als 13 anys va fugir d'un casament de conveniència i va caminar dies pel desert abans d'arribar a Mogadisco. Allà, els seus parents la van enviar a treballar com a criada a Londres. Abans de tornar al seu país, va preferir quedar-se il·legalment a Londres i treballar de dependenta. Mentre treballava en un restaurant, va ser descoberta per un famós fotògraf. Ens acomiadem aquí. Recordeu que teniu més notícies al terrassa digital.cat i també a través del Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per seguir-nos un dia més i ens tornem a veure demà. Que vagi molt bé. Bona nit.